Salut, aranyes! Avui us porto un treball molt maco, molt senzill i que dona molt bon resultat, doncs potser per fer un regal per les festes. És un buf, un coll de llaneta. Jo l'he fet amb llanetes de colors, però a més també jugant amb les textures. He posat unes llanetes peludes i unes altres llanetes lluentes. Doncs anem a veure com es confecciona. És molt senzill de fer. De moment comencem fent 6 granis pel davant i 6 quadrats granis pel darrere. Aquests quadrats granis ja els teniu en un vídeo anterior, per tant ja no els explicaré. Estan units amb la tècnica de la cadeneta. En tinc 6 pel davant, 6 pel darrere i després la unió com perquè quedin en forma de tub. D'acord? Aquí, un cop acabat el tub amb els 12 granis lligats o units per cadeneta, el que he fet ha sigut, a la part de baix, una passada de punts alts amb el color més fosc dels roses, una passada de punts mitjos amb el color claret i una altra passada de punts mitjos amb el color mitjà. Després, a la part de dalt, he tornat a fer el mateix. He posat una passada de punts alts de color lila, una passada de punts mitjos de color quasi blanc i una altra passada de punts mitjos de color rosa. El punt mig és el que hem d'aprendre a fer avui. Per tant, ara farem, aquí a la part de dalt, li farem una altra vegada les 3 passades, però en lloc de teixides des del davant, les teixirem des del darrere, perquè després les puguem voltejar i es veuran per la part davantera, diguem. Llavors, anem doncs a fer la passada de punts alts de color lila. A cada punt comencem per aquí i fem 3 cadenetes d'alçada. I a cada punt farem un punt alt. D'acord? A cada d'aquestes cadenetes que ens trobem aquí al damunt, doncs agafo, punxo dins la cadeneta, o sota la cadeneta, més ben dit, i faig el punt alt. Tornem-hi. Agafo baga, punxo sota la cadeneta i faig el punt alt. Agafo passada, punxo sota la cadeneta, veieu que passo per sota? I faig el punt alt. Bé, doncs seguirem fent això fins al final de la volta. Acabada la passada, el que faig és ajuntar el principi amb el final, com sempre amb un punt deslliçat i una cadeneta apretadeta. Anem a veure com es fan els punts mitjos. Ara ens toca el color claret. Doncs els punts mitjos es fan amb 2 alçades. Recordeu que al punt alt fèiem 3 alçades de cadeneta, el punt mig és amb 2 alçades de cadeneta. I l'execució és molt semblant al punt alt, però que ho passem tot, veureu, agafem baga, punxem, agafem baga i sortim. Això és igual que en el punt alt. I ara agafem baga i en lloc de passar només 2 llanetes, les passem totes, les 3. D'acord? Tornem-hi, agafem baga, punxem, agafem baga, sortim. Agafem baga i passem les 3 llanetes. Tornem-hi, agafem baga, punxem, agafem baga, sortim, agafem baga i passem les 3 llanetes. Veieu que jo
mentrestant estic enganxant aquestes llanetes del final d'una passada i al principi de l'altra mentre teixeixo. Així després ja les tinc rematades i no n'he de fer res. Doncs continuarem amb el punt mig fins que fem tot el tom a la passada, d'acord? Seguirem teixint i ens veiem al final de la passada. Bé, doncs ja hem acabat la volta del color claret i com sempre doncs unim el principi amb el final i fem una cadeneta de seguretat. Finalment ens queda la volta amb el color rosa, rosa mig, que serà igual perquè serà de punt mig. Es diu punt al mig. Per tant, agafarem les dues cadenetes d'alçada i punxarem per sota la cadeneta següent i passem a les 3 vagues. Agafo, punxo, agafo, surto, agafo i passo les 3. Agafo, punxo, agafo, surto, agafo i passo les 3. Agafo, punxo, agafo, surto i agafo i passo les 3. I així anem fent el temps que agafem les cuetes d'inici i final i anirem fent fins que acabem la volta. Un cop acabem la volta, ara veureu que us ensenyaré a fer un cordonet molt mono, que el punxarem aquí en aquesta part de dalt, que hem fet aquestes 6 passades de punts, doncs farem un cordonet, el passarem per aquí al mig. Ara se m'ha escapat aquesta cueta. I servirà perquè la persona que utilitzi el buf se'l pugui ajustar al coll si és que li interessa. I si no, doncs queda el cordonet penjant com a decoració. Bé, doncs, ens veiem en acabar la passada. D'acord? Ara aprendrem a fer un cordonet que el passarem en ziga-zaga perquè la persona que utilitzi aquest buf se'l pugui estrènyer una mica a l'alçada del coll. Per fer el cordonet agafem una llana. Hem de calcular la llana que necessitarem. En necessitarem bastanta, per tant, deixem anar prou llana per fer el cordó i més o menys aquí, d'acord, comencem. Aquí jo faré una cadeneta normal com fem sempre per començar amb el nus i ara el que farem serà passar una de les llanes per damunt del ganxet i amb l'altra farem la cadeneta. Passarem una i amb l'altra farem la cadeneta. Passarem i cadeneta. Passarem i cadeneta. Passarem i cadeneta. I així tota l'estona fins que tinguem la llargada suficient per fer un tom a tot el buf i deixar unes cuetes prou llargues com per fer-se un nuset i un llacet. D'acord? Doncs seguim fent el cordonet que aviat el passarem pel buf. Bé, doncs veieu com va quedant el cordonet? Doncs jo ja l'acabaré. Crec que tinc suficient llargada. Per tant, ara el que faré serà tallaré les cues que em serviran per enfilar-lo. D'acord? Faig una cadeneta de seguretat i ara el que faré serà passar-lo pels punts alts. L'enfilo i amb l'agulla llanera, més o menys centrat, doncs començo a agafar 3 per sota i 3 pel damunt. 3 per sota, 3 pel damunt. D'acord? Doncs anem fent així fins que acabem la volta. Ai, que se m'escapen.
Doncs bé, ja hem fet tota la volta. Ara mirem que el cordonet quedi repartit, que quedi igual d'un cantó que de l'altre o semblant. D'acord? I ara li farem un llacet. Podem tibar-lo una mica, si voleu, que quedi més mono. I així. Un buf perfecte, tant per utilitzar un mateix com per regalar en aquestes festes. Doncs espero que us hagi agradat molt, que tingueu moltes ganes de teixir-ne uns quants i que tingueu ganes també de tornar la setmana vinent, que ens veurem amb un altre projecte. També serà un projecte senzill, curtet, petit, perquè durant 2 o 3 setmanes intentarem fer possibles regals de Nadal. D'acord? Doncs ens veiem la setmana vinent. Que tingueu bona setmana. Adeu!